benvinguts a un nou informatiu de Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrenquem amb les notícies més destacades del dia. El jutjat de vigilància penitenciària retira el tercer grau dels presos independentistes i la immunitat dels eurodiputats catalans. Més de 200 persones surten a protestar a la plaça Sant Roc de Sabadell. L'Hospital Parc Taulí reprèn el programa de visites als pacients ingressats al centre. Des d'aquest dilluns ja es poden anar a veure a les persones hospitalitzades. El programa europeu Foodie arrenca a Sabadell amb tres projectes pilot que tenen com a objectiu impulsar iniciatives alimentàries sostenibles. I en esports, el Centre d'Esports Sabadell juga una nova final al Camp del Castelló. Juan Ibiza ha parlat en roda de premsa i destaca la bona ratxa del conjunt valencià. El jutjat de vigilància penitenciària retirava ahir el tercer grau penitenciari als 7 presos independentistes de Lledoners, entre els que es troben el sabadellenc Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, i també el del Parlament Europeu, on es votava a favor de treure la immunitat als eurodiputats Carles Puigdemont, Clara Ponsatí i Toni Comín. El jutge de vigilància penitenciària va atendre ahir el recurs presentat per la Fiscalia i va ordenar el reingrés immediat a la presó d'Oriol Junqueras, Raül Romeva, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Josep Rull, Jordi Turull i Joaquim Forn. Els presos portaven gaudint del tercer grau des del 29 de gener. Inicialment, el jutge no va suspendre cautelarment la semillibertat que havien adquirit fa poc més d'un mes i mig, com demanava la Fiscalia, però després d'analitzar a fons la petició, els hi va acabar retirant. Per la seva banda, la sabadellenca Carme Forcadell i Dolors Bassa continuen pendents de la resolució de la petició del Ministeri Fiscal i, de moment, mantenen el règim de tercer grau. Els presos de Lledoners, però, després de tornar ahir a la nit al centre penitenciari, no tornaran a poder sortir, almenys de moment, i fins que no se'ls torni a revisar la situació. Un cop coneguda la resolució, la territorial de l'ANC, Sabadell per la Independència i Òmnium Cultural convocaven una concentració a la plaça Sant Roc de Sabadell per donar suport als presos i les seves famílies. Ahir mateix es coneixia també la retirada de la immunitat del Parlament Europeu a l'expresident Carles Puigdemont i als exconsellers Clara Ponsatí i Toni Comín. Tot plegat va provocar que, ahir a última hora de la tarda, prop d'unes 250 persones es manifestessin a les portes de l'Ajuntament de Sabadell per protestar contra la situació i reclamar la llibertat de tots ells. Davant la millora de les dades de la Covid-19, el Parc Taulí permet des d'aquest mateix dilluns que els hospitalitzats puguin rebre visites dels seus familiars. Les últimes dades publicades mostren que la situació epidemiològica de la Covid-19 sembla millorar. Això també s'ha notat a l'Hospital Parc Taulí, ja que a partir d'aquest dilluns ja es permet fer visites als pacients hospitalitzats. En tots els casos, sempre haurà d'entrar la mateixa persona. Els horaris de visita són d'una a dues del migdia. Per tenir tot organitzat i evitar possibles aglomeracions, se segueix la lògica que, si el llit és per ell, la visita s'ha de fer en dia per ell. I si el llit és sanar, la visita s'ha de fer en dia sanar. Pel que respecta a les UCIs, hi ha diferents horaris depenent del mòdul on estigui el pacient i variarà de 12:45 fins, per exemple, a 3:45 de la tarda. Tot i això, tant de la quarta planta com a urgències es mantenen prohibides les visites. Actualment a l'hospital hi ha 73 pacients ingressats per la Covid-19, dels quals 53 estan a planta i 20 a l'UCI. La baixada ha estat sostinguda entre el passat 27 de gener i ahir, en què es va registrar un pacient més respecte al dia anterior. Encara pel que fa a l'actualitat de la Covid-19, el president del Col·legi de Metges de Barcelona, Jaume Pedrós, ha explicat com s'ha desenvolupat el coronavirus des que va aparèixer l'any passat i també com es presenta el proper futur amb el ritme de vacunació i els avenços científics actuals. A la trobada digital organitzada per GST+, Jaume Pedrós ha destacat com l'aparició de la Covid-19 l'any passat ha transformat les nostres actituds i relacions socials amb l'ús de la mascareta i les distàncies de seguretat. Pedrós també ha assegurat que els sistemes sanitaris no estaven preparats per una pandèmia que no es recordava des de la grip espanyola. De fet, Pedrós ha destacat la necessitat d'adaptar el sistema sanitari actual perquè tingui en compte els professionals, augmenti el nombre de cribatges i, a més, posi la vacunació en el centre de l'estratègia sanitària. La vacunació, creu, ha de ser global i que amb el ritme actual considera que no s'arribarà al 70% de població vacunada abans de l'estiu. Prendria moltíssim que arribéssim abans de l'estiu amb el 70% de la població vacunada, però el 40% podria ser un objectiu
abastable. I si això es fa, insisteixo, sobre les poblacions més vulnerables, això canviaria molt l'escenari, perquè no és només que el virus ja començaria a circular menys, és a dir, tindria menys per on agafar-se, i això ja es notaria, és que es notaria en la pressió assistencial. Si baixa la pressió assistencial, baixaran les restriccions. El president del Col·legi de Metges també ha recalcat la importància que té la gran xifra de morts, tant a Catalunya com a la resta del món. Considera que les dades reals es multipliquen respecte a les oficials. D'altra banda, Padrós s'ha obert als assistents a la reunió i ha explicat com la por i l'inseguretat han estat sentiments diaris en el seu dia a dia, provocats majoritàriament per la pèrdua dels seus companys en la lluita contra la Covid-19. El Ministeri, una mica més de 10.000 persones han mort a Catalunya. Segons la Generalitat, una mica més de 20.000, depèn de com es compten, no? Amb el tema de la certificació, jo calculo que molt probablement la xifra de morts deu estar al voltant d'això, d'uns 20.000 en el cas de Catalunya, són molts morts. En el cas de tot el món, s'estima que oficialment poden haver uns 3 milions de morts. Jo calculo que n'hi han d'haver-hi molts més. Padrós també ha volgut reivindicar la importància que té crear un gran pacte nacional i d'Estat, ja que considera que a Catalunya cal un lideratge fort que comandi el futur de tots els sectors productius i de serveis. Finalment, el president del Col·legi ha destacat que la Unió i els acords comuns són estratègics en el pressupost més gran del govern, la sanitat. I ara seguint encara aquest fil que ens deixava el 8 de març. A partir d'ara, les empreses amb una plantilla superior a 100 persones estaran obligades a presentar davant el Ministeri de Treball un pla que promogui la igualtat de gènere dins l'empresa. En una setmana en què la lluita per eliminar la desigualtat de gènere està més present que mai, les empreses hauran de presentar davant l'administració un pla d'igualtat pactat entre l'empresa i els sindicats de treballadors. Aquest document haurà d'incloure les accions que es portaran a terme per tal de promoure la paritat entre gèneres. Això, però, només ho hauran de presentar aquelles empreses que superin els 100 treballadors de la plantilla. Aquest pla d'igualtat haurà de ser revisat periòdicament i serà obligatori incloure-hi un protocol d'actuació en cas d'assetjament sexual. Actualment, només el 27% de les empreses han presentat aquest document a l'administració. D'acord amb el Real Decret Llei 6/2019, totes aquelles empreses que no ho compleixin s'exposaran a sancions econòmiques d'entre 6.000 i 187.000 euros. A partir de l'any vinent, aquesta norma es començarà a aplicar també a les empreses amb 50 o més treballadors. I també seguim encara amb notícies ara d'àmbit actual pel que fa doncs, a la igualtat de gènere. Durant el mes de març, a Sabadell s'han establert diversos punts liles amb l'objectiu de conscienciar la població sobre, en aquest cas, la violència masclista. Aquests espais estaran presents durant tot el mes als diferents barris de tota la ciutat. Dins el marc del programa del Dia Internacional de les Dones, a Sabadell s'han desplegat diversos punts liles. Aquests espais ofereixen un entorn segur on parlar, assessorar i acompanyar a dones que hagin patit assetjament, abús o agressions sexistes i LGTBI-fòbiques. Arrel de la pandèmia i amb l'aturada de l'oci nocturn, on se solien situar aquests punts liles, les institucions s'han encarregat de traslladar-los a espais públics on tant joves com adults s'apropin a informar-se o explicar les seves vivències. També es donen recomanacions a la ciutadania sobre com actuar en casos de sospita de violència masclista i com relacionar-se des del respecte. A més, el jovent de Sabadell compta amb un punt lila fixa a l'oficina jove, destinada sobretot a l'atenció d'adolescents. Allà s'oferirà assessoria confidencial i gratuïta a totes aquelles joves que necessitin compartir la seva experiència i els seus dubtes. En aquests punts no només es parla de violència masclista, sinó que també es debat sobre el cos de la dona i la seva sexualitat a través de diverses dinàmiques que ajuden a identificar comportaments masclistes. Amb la col·laboració de les activistes de Vulva Trip, els punts liles compten amb material referent al cos femení per informar sobre aquest tant a homes com a dones. Aquesta és una acció més que s'està portant a terme durant aquest mes de març amb motiu del Dia Internacional de la Dona i així sensibilitzar i erradicar la violència de gènere. El programa europeu Foodie arrenca aquí, a Sabadell, amb tres projectes pilot. D'aquesta manera es donen els primers passos per iniciar una horta urbana social i també dos conreus experimentals, a Can Gambús i a Can Bages.
Ja han començat les tasques prèvies per adequar els espais on es faran els tres projectes pilot del programa europeu Foodie. L'objectiu és impulsar iniciatives alimentàries sostenibles. Sabadell és l'única ciutat de l'Estat que hi participa i rep una subvenció de 280.000 euros. La iniciativa compta amb tres projectes per separat: un hort urbà social al centre de la ciutat, una zona de conreus experimentals al Parc Agrari i una horta a Can Bages, a tocar del riu Ripoll. Aquest és un projecte de recerca de la Unió Europea, com bé dius, es diu Foodie, treballen i participen més de 10 països europeus, està liderat per la Universitat de Bolonya i a Espanya participa l'Ajuntament de Sabadell com a partner. Concretament fem tres espais test, tres espais pilot on farem diferents activitats. L'objectiu és conscienciar la gent sobre els productes locals i aconseguir sistemes productius locals, resilients i ecològics, que disminueixin l'impacte ambiental, que disminueixin la petjada de carboni i que incentivin el que la gent es mantingui amb el territori. En concret, a la finca municipal de Can Gambús s'han sembrat llavors ecològiques per adobar en verd. I en col·laboració amb l'Institut Les Garberes de Castellà del Vallès s'ha elaborat un marge floral per afavorir la biodiversitat amb la presència d'insectes polinitzadors i enemics naturals a la finca. D'aquesta manera s'incentiva l'interès i la participació de l'alumnat i els joves en projectes relacionats amb la natura i el camp. L'Institut Les Garberes concretament aposta per aquest tipus de formació. Alumnes d'altres centres educatius, com el de l'Institut Vallès, han visitat les instal·lacions per aprendre més sobre aquest projecte. Ha sigut interessant una mica per el tema de poder veure aquest camp, aquest parc agrari, on ens han explicat una mica com podíem distribuir el nostre projecte Foodie, com utilitzar unes tècniques com el conreu en sec o l'adobat en verd. M'ha semblat una visita bastant interessant, ja que anima la joventut, no?, a familiaritzar-se una mica més amb tot això del camp, els conreus, ja que estem bastant allunyats avui en dia amb tot això dels mòbils, les xarxes socials, i ho han explicat tot molt bé, i personalment jo m'animaria a fer alguna cosa. El que estem descobrint és que hi ha una majoria molt, molt gran d'alumnes que tenen molt poc contacte amb el món natural. I amb l'entorn més proper de Sabadell, que és aquest per on passegem avui, i molts no han posat mai els peus en un hort i no han tingut l'oportunitat d'acollir un enciam. Llavors, estan molt desconnectats del que és la terra i de la relació entre el menjar i la nostra vida i l'origen que té, no?, tot plegat. Posteriorment, en aquest espai també es plantaran varietats ecològiques locals d'horticultura en una extensió de 2 hectàrees repartides entre el Parc Agrari i l'Horta del riu Ripoll. Aquesta nova etapa compta amb la col·laboració de l'Institut de Ciències i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'objectiu és treballar amb les varietats locals de conreus ecològics que permetin reduir el consum d'aigua i fertilitzants. Una part del terreny serà per a agricultors professionals que vendran directament els productes al mercat i botigues a Sabadell. La part restant serà per a la població en general i funcionarà com a horta social per a cooperatives de consum de productes ecològics locals i centres educatius. Seguim en actualitat en clau local. La policia municipal ha detingut un jove de 24 anys per intentar ocupar un habitatge al barri de Can Rull. Aquest jove de 24 anys està detingut per la policia quan es trobava a l'interior de l'habitatge d'aquest barri després d'haver-ne forçat la porta i desconnectar l'alarma de seguretat. Els agents han estat avisats per uns veïns després de presenciar l'entrada del jove. A l'arribada de la policia municipal, el jove no va facilitar la seva identificació i les seves dades i els va proporcionar informació falsa. Finalment, els agents han pogut entrar a la llar i identificar el jove. Aquest ha estat detingut per un delicte de danys i per possible desocupació d'habitatge. I l'il·lustre Col·legi d'Advocacia de Sabadell s'ha posicionat en defensa. Joaquim Escudé i Planchart és l'advocat de Santi la Iglesia durant aquesta primera instrucció del cas, després de les acusacions rebudes per part de la família Jubany. Després que el Col·legi d'Advocacia de Sabadell es posicionés en defensa del col·legiat Joaquim Escudé i Planchart, advocat de Santi la Iglesia, el germà de la víctima, Joan Jubany, acusava Escudé en una entrevista al Diari de Sabadell d'haver gestat una estratègia de silenci mafiós en el seu despatx, juntament amb membres de la secció Natura de la UES i la Iglesia, perquè el crim quedés impune. Més tard, el Col·legi d'Advocacia de Sabadell feia un comunicat manifestant que aquestes insinuacions eren del tot inapropiades, tendencioses i arbitràries i que fins i tot podien ser constitutives de delicte.
Concluïen el comunicat assegurant que les paraules de Joan Jubany embruten de forma gratuïta la trajectòria professional, la memòria i l'honor del company Escuder i, en conseqüència, la de tot el seu col·lectiu. El germà d'Helena Jubany, però, es manté ferm i assegura que Sabadell no estarà tranquil fins que no se sàpiga tota la veritat. L'empresa elèctrica Endesa ha calculat en un estudi que durant el 2020 a Sabadell es van defraudar més de 10 milions de quilowatts per hora. Aquesta xifra correspondria a 10,2 milions de quilowatts hora o, el que és similar, la il·luminació de gairebé 38.000 vivendes. Endesa ha fet balanç per calcular la quantitat d'energia defraudada l'any 2020. Aquest estudi s'ha realitzat fent una comparació respecte als resultats d'altres anys. Tal com ha explicat l'empresa, el total del frau elèctric equivaldria al consum mensual de quasi 38.000 llars. Segons la companyia, en els últims 5 anys l'increment del consum d'energia ha estat d'un 18%, però aquest percentatge, el 13%, seria energia defraudada. Si ampliem el rati comparatiu, entre tots els municipis que conformen la demarcació de Barcelona, el total de connexions il·legals a la xarxa elèctrica ha augmentat un 76%. La companyia elèctrica actualment disposa de millors equipaments per lluitar contra el frau elèctric. La implantació dels comptadors intel·ligents ha permès obtenir més informació de la xarxa i s'ha pogut detectar desviacions i comportaments anòmals. L'empresa d'energia elèctrica assegura que continuarà treballant per posar fi al frau elèctric. Amb les connexions il·legals a la xarxa es posa en perill tant la vida pel que manipula el cablejat com pels veïns que s'hi paguen correctament les seves quotes. La manipulació del cablejat podria portar conseqüències com incendis o interrupcions del subministrament, conseqüències que l'empresa vol evitar. Obrim ara Plana Esportiva i avui parlem de l'Alba Vilaplana, tot un exemple de superació. Aficionada a les motos des de ben petita, una passió que encara perdura a dia d'avui, però no tot ha estat fàcil per l'Alba. Aquí descobrim la seva història. L'Alba Vilaplana és pilot professional d'enduro. Va començar a competir amb tan sols 15 anys en aquest esport, una passió heredada del seu pare que també l'ha practicat durant tota la seva vida. Des de ben petita, sempre ha entrenat de valent i el motociclisme ha estat el seu hobby principal. Una afició que es va convertir en professió quan la competició i els circuits van passar a ser escenari habitual en la seva vida professional. Al poc temps de començar a competir, l'Alba ja va demostrar que havia arribat al món de l'enduro a tot gas i apuntant maneres. L'any 2016 es va coronar com a campiona de Catalunya d'Endurades i també va ser subcampiona de Catalunya d'Enduro. Un any després, continuava recollint èxits en el panorama català i entrava de ple a l'escenari nacional, quedant tercera classificada al Campionat d'Espanya d'Enduro. I, el 2018, feia el gran salt competint al Mundial d'Enduro Woman. Tot anava sobre rodes quan una sèrie de fets van obligar a l'Alba a aturar, de manera precipitada, la seva carrera en un moment de gran projecció. Un fort accident l'any 2019 que la va deixar sense coneixement i del qual encara arrossega seqüeles ja va trasbalsar la vida de l'Alba. Però encara quedaria un altre fosc capítol. En un entrenament amb el seu pare, veia com ell patia un greu accident que quasi li costa la vida. Tot plegat va provocar un daltabaix en el món de l'Alba. Això la va fer decidir aparcar la moto durant un temps. Fa anys que competeixo, porto des dels 4 anant amb moto, però des dels 15 que estic competint. El 2018 vaig aconseguir anar al Mundial gràcies a la Federació Espanyola, que vam anar amb l'equip. I ara, arrel d'un accident del meu pare, que quasi li costa la vida amb la moto, i de la pandèmia vaig estar bastant parada, però ara aquest any vull tornar i sobretot a disfrutar. Sap que el seu nivell no està com el de la resta de companyes, però amb esforç espera poder tornar amb més força que mai i continuar aprenent d'aquest esport. I en futbol, el Centre d'Esports Sabadell visita aquest dissabte el camp del Castelló, un rival directe en la lluita de la permanència. Després de la derrota per 2-0 davant el Màlaga, l'equip arlequinat ha caigut fins la 20a posició. Ara els nois d'Antonio Hidalgo necessiten retrobar-se amb la victòria per poder sortir d'aquesta zona de descens on ara mateix estan instaurats. Els arlequinats només han sumat 2 punts dels últims 12 i només han aconseguit perforar la porteria rival en una ocasió. Aquest cap de setmana l'equip tindrà una gran oportunitat per retornar a aquestes bones sensacions que tenia unes jornades enrere. El defensa arlequinat Juan Ibiza explica que el Castelló, tot i estar per darrere en la classificació, serà un dur rival a batre. L'equip de la Comunitat Valenciana arriba en una bona ratxa després de guanyar davant les Palmes i empatar amb el Leganés. El jugador destaca que, tot i la situació de l'equip, no es planteja en l'enfrontament com una final, sinó que espera sumar partit a partit independentment del rival que tinguin davant.
También tenemos que pensar, no tenemos que pensar en más allá de este partido, en cuántos partidos nos quedan, si ganamos este, sino tenemos que afrontar cada partido. Lo más importante es lo que haya esta semana. Esta semana es el Castellón y es lo más importante y lo único que tenemos que pensar. Cuando pase el Castellón, pensaremos en el siguiente. Así que son tres puntos que tenemos que sacar. Bueno, el Castellón es un equipo muy difícil. Ya se vio aquí en la primera vuelta y ahora yo creo que cada vez más, en la segunda vuelta los equipos es cuando se juegan todo y cuando cada vez es más difícil. Vienen de una muy buena dinámica, de ganar 4-0 a Las Palmas, de empatar el otro día en un campo como el del Leganés, que todos sabemos lo difícil que es. Entonces va a ser un partido de máxima exigencia contra un rival que es un buen rival como bloque y también con buenas individualidades. Com ara escoltàvem, el jugador destaca que encara queden molts partits per davant per poder revertir aquesta situació i també el jugador creu que és imprescindible per aconseguir la salvació mantenir un bon ambient dins del vestuari, el que ja hi ha ara mateix. Tot i el cop dur que van rebre doncs, davant el Màlaga, Juan Ibiza explica que les sensacions de l'equip continuen sent bones. Avui a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès entrevistem a l'Anna Vidal. Ella és la nova presidenta de la joventut de la Faràndula. Senyora Vidal, benvinguda. Gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Abans que res, permeti'm felicitar-la per aquest nomenament. Com ha estat rebre aquesta notícia? Com ho ha valorat tot plegat? Home, doncs amb molta satisfacció, la veritat. És un orgull per mi ser la presidenta, la primera presidenta de la joventut de la Faràndula. I més en un dia tan senyalat com va ser el 8 de març, el Dia de la Dona. És una satisfacció i un orgull i estic molt il·lusionada per tirar endavant el nostre projecte, evidentment. Entenc que això, la importància sobretot, no només que pugui entrar a formar part d'una entitat que també ha sigut doncs, vincle estret durant tota la seva vida, sinó a més que és la primera dona, la primera doncs, representant femenina al capdavant de l'entitat. Per què ha costat tant o per què s'ha trigat tant en tenir una presidenta a la Faràndula? Bé, no ho sé, suposo perquè mai es havia presentat cap dona a la presidència de la Joventut de la Faràndula. Sempre han sigut homes els que s'han presentat. És la primera vegada a la història que es presenta una dona. I jo suposo que aquest és el tema, no? És el que hi ha. I això entenc que respon a una realitat on els homes també encara són més predominants, sobretot en aquests alts càrrecs, dins del món de la cultura, del teatre, aquest sostre de vidre que se'n parla. Pot ser que vingui determinat per tot això? Bé, pot ser, s'han de canviar moltes coses en aquesta societat i en tots els àmbits, no? Sí, sí, fins ara jo crec que l'home ha sigut predominant i és hora que una dona estigui davant d'una entitat o estigui davant de moltes coses i de moltes empreses i de moltes... Al final de moltes entitats, al final també això una mica al capdavant, no? De projectes, de... De projectes, de coses, d'investigació, de tot, no? I penso que és molt important. Aprofitar aquest talent femení que hi és i que de vegades passa per davant dels nostres ulls simplement pel fet de no donar-li l'oportunitat. En aquest cas, la ben segur que Anna Vidal farà una gran feina al capdavant de la Faràndula. De moment, fins l'1 de juliol no entra a ser presidenta. En quin punt ens trobem ara? Quins són els passos a seguir? Quina és la feina a fer fins al dia 1 de juliol? Home, sí, evidentment, fins a l'1 de juliol no comencem a formar part de la directiva de l'entitat. Fins ara, fins al 30 de juny, serà el Salvador Peig que portarà la directiva de l'entitat, que ho ha estat fins ara, i nosaltres treballarem de la mà amb ells, amb la Junta actual, perquè ens puguin fer un traspàs de tota la informació, de tots els temes que hi ha sobre la taula, de manera tranquil·la, ordenada, segura, i així ens arribar a l'1 de juliol ja més preparats, no? Preparats, entenc que sí, amb aquest treball conjunt, però també hem de saber que la figura Anna Vidal és una figura molt vinculada, estretament relacionada amb el món de la Faràndula. El seu pare ja va ser president, la seva mare també va ser cap de les modistes i vostè també va ser actriu de la Faràndula. Per tant, un món dedicat o una vida plena dedicada aquí a la Faràndula. Expliqui'ns una mica la història amb una pinzellada per entendre ben bé quina és aquesta vinculació tan especial amb aquest món. Doncs mira, els meus pares ja hi eren a la Faràndula des dels inicis, pràcticament des de la fundació de la joventut de la Faràndula. I jo no vaig néixer allà, però pràcticament vaig néixer allà, perquè bueno, ells hi són des de quan encara eren solters, imagina't. Llavors, doncs bueno, hem crescut, tota la família hem crescut de petits en l'entitat, en la joventut de la Faràndula, i ens l'hem estimat i ens l'hem fet molt nostra. No? El meu pare sí, va ser president de la joventut de la Faràndula, als anys 80, em sembla que era, i també va ser actor, també dirigia obres de teatre,
Llàstima que es va morir molt jove, perquè hagués pogut fer molt i molt i molt per la cultura, crec. I la meva mare també, la meva mare va ser cap de modistes, era actriu, l'entitat per ella era la seva segona casa, en allà pues, hi ha passat moltes i moltes hores de la seva vida i ens va ensenyar molt a estimar l'entitat. Ara Vidal, per tant, hereta aquesta passió pel teatre, per la faràndula i des de l'amor doncs, que profuseu tots plegats, no només ara la nova presidenta, sinó també tota l'entitat, heu de fer front a un repte molt complicat com la resta del món cultural, que és aquest efecte pandèmic que tot ho ha aturat, aforaments, limitacions. Com és el dia a dia de la faràndula ara mateix amb tots aquests entrebancs que posa la situació? Bé, és molt complicada. És molt complicat perquè, clar, som una entitat social també, teatral i social, i que no ens hem pogut trobar durant tot aquest any. Ara fa un any s'havien de fer les eleccions de la presidència i just ara fa un any va ser quan es va fer el confinament total. Per tant, no es va poder portar a terme i la junta que hi havia, que s'havia de rellevar fa un any, ha hagut d'assumir la responsabilitat durant un any més. Ha sigut dur, ha sigut molt difícil, han hagut de prendre decisions molt dures perquè han hagut de suspendre moltes obres i moltes funcions que teníem perquè ha sigut impossible. Impossible assajar, impossible fer-les i clar, és un repte que tenim. Hem d'esperar que la temporada que ve estiguem millor, que tinguem més immunitat de grup i que puguem fer teatre. Bé, de fet, farem teatre. Com? No ho sé, però ho farem, ens reinventarem, ens adaptarem a les circumstàncies, buscarem nou espai si cal, però farem teatre, segur. Aquest esperit de transformació que és doncs, força visible en aquests mons, no? Ostres, les ganes de poder tornar a fer teatre, la intenció, la intensitat, aquestes vivències no, que es viuen en el dia a dia. També permeti'm preguntar-li, perquè ara comentava, no, aquests moments que s'han hagut d'aturar, es va aturar el procés electoral, podríem dir, dins de la Joventut de la Faràndula, es van aturar obres, però, home, una de força carismàtica molt representativa són aquests pastorets de temporada de Nadal. Com va viure la Faràndula no poder fer aquesta obra que tant estima i tant li agrada? Home, sí, Els Pastorets és el pilar de l'entitat, evidentment. Va ser molt dur, va ser molt dur. La Junta actual va prendre aquesta decisió tan dura. Uns Pastorets que no s'havien suspès mai des de l'any 1947, sempre es havien representat. Només un any, que em sembla que van ser que van fer obres, es va fer de manera de lectura, però no es van suspendre, es van fer, i ha sigut el primer cop a la història que s'han hagut de suspendre aquests Pastorets, i això ha sigut molt dur per la Junta actual prendre aquesta decisió. Sí. Esperem que podem gaudir-lo de nou, aquest nou hivern, assolir doncs, aquesta immunitat de grup, de ramat, i a poc a poc anar recuperant aquesta normalitat, que també sigui poder assistir als espectacles que ofereixen des de la Faràndula. Esperarem com avança tot plegat. Si em permet, ara m'ascendeixo una mica de la Faràndula, obro una mica més el panorama, també per aquest filó d'actualitat, aquesta darrera notícia, l'escàndol que esclatava dins de l'Institut del Teatre, aquestes històries d'abús de poder, abusos sexuals. Vostè, com a presidenta de la Faràndula, entenc doncs, que tot això s'haurà de revisar, perquè fins ara no crec que estigués contemplat. Quin és el procediment que s'haurà de seguir a partir d'ara per poder detectar aquests casos, si n'hi ha, o com ho enfocaran una mica des de la Faràndula? Home, evidentment, tots aquests temes no es poden tolerar ni a l'entitat, ni a cap empresa, ni a cap lloc. Desconec si hi ha algun protocol a l'entitat. A partir d'ara treballarem amb la Junta actual i si hi és el revisarem i si no hi és farem un protocol per detectar tots aquests temes. Ja, no es poden tolerar, evidentment. Treballarem per això. Vostè com a actriu en el passat també i aquest gran bagatge dins del món de la teatre i la cultura, són fets recurrents? És a dir, el que hem vist a l'Institut del Teatre era representatiu, una miqueta el mirall del que era el món cultural i teatral en general, del món de l'espectacle? A veure, jo dintre de l'entitat jo no ho he vist i no en sóc conscient de que hi hagi sigut, no ho sé. Clar, tots aquests temes estan sorgint ara, vull dir que jo conscient no ho sóc que dintre de l'entitat hi hagi hagut un tema d'aquests. Esperem que sigui així, doncs, i que esperem que segueixi la Faràndula segueixi tenint aquest bon fer que sempre ha tingut. Exacte. I que puguem seguir gaudint
Doncs tot plegats, com comentàvem, amb aquests espectacles, a partir de l'1 de juliol, Anna Vidal passarà a ser la nova presidenta de l'entitat, amb moltes ganes, amb aquest gran amor que profusa des de sempre, des de ben petita, va néixer pràcticament entre bambalines d'aquesta joventut de la faràndula. Estarem ben expectants, aviam com enfoquen aquesta realitat, realitat pandèmica complicada, però que això mai treu les ganes de seguir treballant. Senyora Vidal, moltes gràcies i molta sort. Gràcies a vosaltres. I aquí a Televisió Sabadell Vallès també estem d'estrena. Ara, després de l'informatiu, comença un nou programa que s'emetrà per totes les televisions del grup Canal Taronja. Presentat per la nostra directora, Montse Costa, el programa Impactes ens acostarà tota l'actualitat econòmica. Avui ens acompanyaran el president de la Cambra de Comerç, Ramon Alberic, i del Gremi d'Hostaleria de Sabadell i Comarca, Jordi Roca. Ja ho sabeu, Impactes a partir de les 9 del vespre. I nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem, com sempre, demà amb més notícies a la mateixa hora. També ens seguim actualitzant al nostre portal web tv-sabadell-vallès.cat i a les nostres xarxes socials. Com sempre, gràcies per acompanyar-nos i per la seva confiança.